Què tal? Avui ens trobem al Mercat de la Concepció en aquesta parada de verdures i fruits molins amb l'Àngels Fisas. Àngels, bona tarda. Molt bona tarda. Explica'ns una mica què és el que tens, a veure, què veiem aquí? Pues que anem despedint a l'estiu i ens trobem amb tot el que són les fruites de tardor, les carbasses, els bolets, i ens anem veient pues, que tot el colorido de la fruita d'estiu va dient passi-ho bé. S'acaba el bo, arriba el fred i hem de canviar una mica el producte, no? Exacte. Molt bé. Bé, ens trobem en aquesta part de la parada, perquè la parada d'Àngels és molt gran, i aquí veig que tenim sobretot fruites. Exactament. Què podem veure? Aquí podem veure doncs, ja les fruites de final d'estiu, que són les prunes clàudies, el rei de la fruita d'aquest temps, que tindria que ser el moscatell, comencen ja les pomes, la pera, i anem de cara a l'hivern, d'acord? Això és d'aquí? A veure, el moscatell és d'Alicant, les prunes són d'aquí, de Torrelles del Llobregat, i ens acostem al puesto que és a les figues, que és del mateix, diguéssim, temps que el moscatell. Les figues són de casa nostra, són del nostre camp, són ecològiques, tenen moltíssimes propietats i són molt, molt, molt bones per fer-les de moltíssimes maneres. No cal menjar-les així tal com estan. Avui en dia les cuinem, avui en dia... Per exemple, la recepta que t'agrada més de la figa, quina és? És que jo faig una festa, que se'n diu la figa foie. Com? Sí. Ja se'm diu la figa foie, ja fa un temps que ho havia deixat de fer, però aquest any torno a incorporar-la a la meva vida. Això no us ho explica, què és això, la figa foie? La figa foie és anar al nostre camp, la gent es cull les figues, agafem les figues, les obrim pel mig, posem un tros de mig cuit a dintre, les tanquem, les hi donem la volta, les tallem al revés i queda com un entrepà de mig cuit. Això, amb un cava i amb una tarda esplèndida en el nostre camp, allà a Can Fises, no us ho podeu imaginar. No, ja m'ho penso. No us ho podeu imaginar, que la cosa és... Mira, la pell de gallina. I això, us ho vas inventar vosaltres o...? A veure, jo sé les figues em fa així, però la festa aquesta vaig començar-ho a fer durant una temporada, havíem arribat a ser quasi un centenar de persones, però clar, l'endemà quedava morta i tens que seguir venint treballant, no pots. Clar, clar. I llavors això ho faig un diumenge a la tarda i aquest any ho torno a incorporar a la meva vida una altra vegada, i perquè tinc ganes de fer-ho, perquè és una manera que la gent que no coneix pues la nostra finca pues també pugui venir-la a veure, a part de que nosaltres ja fem el Benvinguts a Pagès, que també poden vindre, fem perquè la gent pugui visitar les nostres finques, que ho hem fet durant tots els anys, menys aquest any que no s'ha pogut fer per qüestió de la pandèmia, clar, però clar, clar. Sentint-ho molt. Bé, ara tornem una mica al que tenim aquí a la parada, perquè veig que també has preparat un cabàs especial. Exacte. En aquest cabàs especial, mira, pebrot vermell, carbassó rodó, esbergínia, carbassa veig per aquí també, pebrot verd, vale, que juntament amb els tomàquets, això és el producte de temporada que li anem dient passi-ho bé, vale? Perquè passi-ho bé és això, a veure, en trobem tot l'any, però quan és el seu temps òptim és a l'estiu, vale? Perquè això li agrada el sol, això li agrada estar a 30 i a 40 graus sota el sol, igual que els tomàquets. I això ara que arriba la tardor ho anem jubilant una mica. Ho anem jubilant una mica, ni que ho tinguem a les nostres dietes. O sigui, que ho apartem i ara ens entrem a les carbasses. Ah! Clar, perquè no deixa de ser que de la mateixa família, que es planta durant la mateixa època, però que es cull més a final de temporada i que això es pot aguantar en sense neveres, per això abans. I aquesta carbassa, que veig que és com d'un color més blanquinós. Aquesta altra. Són diferents tipus de carbassa que la gent les fa servir per fer bonic, però aquestes carbasses les podem menjar farcides i de qualsevol altra manera, fetes al forn. Tu li treus el caperutxó i li poses al forn a uns 180 graus, 20-25 minuts, treus-lo de dintre, llavors ho pots ficar i poses una mica de formatge, una mica d'ou, una mica de pa ratllat, ho tornes a posar al forn i tens un primer plat amb una carbassa, que llavors li pots posar pues, per fer qualsevol tipus d'acompanyament, un primer plat. És que tu, Àngels, a part de tenir i conèixer els productes, saps com cuinar-los, coneixes moltes receptes, no? I això també és el que fa que molts clients i moltes clientes vinguin a tu a demanar-te com poder cuinar tot el que tens. Saps què passa? Que sóc de bona taula i llavors aquest problema no deixa de ser que és un problema, és a dir, jo ho estic explicant i l'olor m'arriba, és a dir, jo no tinc cap plat fet al davant, però
et puc imaginar quina olor i com queda en el moment final. Doncs anem passejant per la parada. Sí. A veure, què tenim aquí? Pues mira, pues el que dèiem abans, les fruites de tardor, comencen les pomes, que sí. Són d'aquí de Torrelles del Llobregat. Aquí veig la pera, aquí tenim plàtan, la pera arcolina, que és d'aquí del Papiol. Tomàquets variats. I aquí comencem els tomàquets. Tota aquesta secció... N'hi ha molts de tomàquets. N'hi ha molts i moltes classes, però el que estem ja és a finals d'estiu i estan dient tots, aquí marxem. Clar. Tenim moltes classes, nosaltres som productors i... L'any passat vam presentar 70 més 20 classes de tomàquets diferents. Què? Nosaltres treballem en el camp juntament amb la Universitat de Barcelona, investiguem i recuperem classes antigues. Doncs Àngels, no tenim més temps, moltíssimes gràcies per haver-nos atès, que vagi molt bé i ens quedem, bueno, aquí hi ha una mica d'alfàbrega. Aquí us deixo una alfàbrega per aquí, perquè encara com que és a l'estiu, això serveix per orientar els mosquits, però si amb això em fas un pesto, tant amb aquesta lila com amb aquesta verda, això et quedarà boníssim. I en tens per una pasta per al cap del dia. Doncs Àngels, moltes gràcies, ens acomiadem i ens veiem a la propera.